Família, avui us faré un petit tutorial, per fer dos frisos, que això als peques els encanta, i als que no surten peques també. Bueno, i les mames i els papes, si volen, també ho poden fer, cap problema. El que farem primer de tot és, si teniu una cotxoneta d'aquestes, millor, Realment no fa falta, però a vegades fa una miqueta de mal al cap o les munyeques i tal, i va bé tenir aquestes cotxonetes, Si no la teniu, pues no passa res, ho podeu fer igual, Per començar, el que farem serà escalfar una miqueta els canells, i el cap, perquè hi ha molt pes i sempre va bé haver escalfat una miqueta, Movem cap als dos cantons. També fem així, Ho fem una estoneta. I quan comença a estar escalfat, també davant, sempre el braç recte, a l'alçada de la pròpia espatlla, palmell, i a l'altre cantó també. Us en ensenyaré dos. El fris de cap, els peques han de practicar molt, els peques, els kids, que ja els està sortint. I movem el cap en cercle, les espatlles relaxades, cap als dos cantons, a dalt i a baix, que sí, que no. I m'aguanto una miqueta aquí, que és el que més farem servir. El primer de tots, que fem el fris de cap, el que farem serà, ens fiquem fora de la cotxoneta, és igual si vertical o horitzontalment, i el que farem serà ficar, número 1, la barbeta al pit. Això servirà perquè la posició ens surti més còmodament i sense tenir que pensar tant. Fico la barbeta al pit i amb les meves dues mans faig com una línia, i el meu cap buscarà des d'aquesta posició caure davant dels meus dos braços. El que estarem fent és un triangle de 3 cantons més o menys iguals, i intentarem que les mans facin un arc de 90 graus. És a dir, norma número 1, la barbeta al pit i fiquem les mans de manera que quan fico el cap em quedarà un triangle de 3 costats iguals, aquí. Llavors, quan això ha sortit, el que fem és ens ajudem amb les puntetes dels peus com per anar guanyant altura. Això es fa a poc a poquet, si caiguéssim no passaria res, ara em vaig a caure. Faig així, m'he caigut. No ha passat nada, nadie s'ha hecho daño, tot bé. Llavors, el que hem de fer és, ens ajudem amb les cames fins que trobem un punt d'equilibri, Ja heu vist que m'acabo de tirar i ningú s'ha fet mal. Llavors, barbeta al pit, la base i vaig pujant. I en algun moment m'aguantaré. Llavors, és superimportant que la cadera ens quedi darrere, Això és el fris de cap, Hi ha alguns que ja us surt, perquè les classes m'ho estava fent superbé. Per tant, el que faré ara és gravar diverses posicions que podeu practicar, de fris de cap. Me les podeu copiar, Aviam qui em fa la seqüència sencera, La primera seria, pugem, Espera un moment, que canvia la panxa. La primera és pujar, estiro dalt, obro les dues fins que les tinc davant i si puc les tanco davant. Aquest últim és el més difícil. I recupero. Intenteu fer la seqüència sencera. Perdó, tancàvem aquí. Això és només pel que els hi surt, perquè practiquin una miqueta més. També, si voleu, podeu fer això. Amb una darrere i l'altra davant. Podem fer els dos cantons. Una estirada i l'altra darrere. Tot això eren frisos de cap, Ara us ensenyaré un altre que es diu baby freeze. Baby com de bebè en anglès i freeze. Tots els frisos són poses que freeze ve de congelat, ve de fred. Com si et fessin una foto i et quedessis congelat. Tot això són frisos. Llavors, per fer baby freeze, si som dretans o esquerrans, ho podem fer igual, no importa.
Els que són dretans fiquen la cama dreta davant i els que són esquerrans fiquen l'esquerra davant, vale? Jo soc dretà, doncs ho faig amb la dreta, per exemple, vale? I la fico davant, vale? Llavors, haig de ficar la colxoneta al meu costat, perquè quan el faré, el meu cap anirà a la colxoneta, vale? Llavors, hem ficat el costat perquè ho veieu, el colze esquerre fa contacte amb el genoll dret, vale? Colze amb el genoll. I a l'altre colze va en el cul, en l'os del cul, sí? De manera que quedem com així. Els dos colzes estan en contacte amb la cama. L'esquerra va amb el genoll dret, o al revés, si ho he fet amb l'altre cantó, i el colze dret va amb la part de dalt del fèmur, vale? Llavors, un cop hem entès això, fico la posició i fico les mans, vale? Quan ho faci, faré un angle de 90 graus amb els braços, vale? I faig com una balança, vale? Jo em fico aquí dalt i mica en mica vaig deixant el pes caure. Sí? I quan caic, busco que el cap vagi lluny per fer com una balança, sí? Torno a fer, colze al cul, colze al genoll, fico les mans al terra, bé, amb calma, vaig aixecant el pes i me tiro. Vale? I això es diu baby freeze, vale? Quan hagueu acabat, estirem una miqueta els canells, vale? Perquè estem fent força, vale? I si us canseu, les podeu com bellugar així, que relaxen bastant, vale? Llavors, acabeu, estireu els dos cantons, tot bé, vale? I estirem també el cap a totes les posicions, aguantant 10 segons. 10 segons. Comptant fins a 10, vale? També ho farem aquí a baix. I a l'altre cantó, vale? Les espatlles han d'estar relaxades, sí? Que no us passi això, sinó relaxat, vale? Per generar tensió. Vale? Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi anat bé. Hi ha alguns alumnes que ja ho tenen molt avançat, això. Tindreu sorpresa si els hi veieu fer, vale? Doncs això, ens anem veient. La coreo d'ahir, què tal? Va anar bé? Si no l'heu vista, sapigueu que teniu 2 vídeos, vale? Que són una coreo per fer en família, perquè les feu tots, que estan els 2 vídeos penjats ja, i també hi ha un tutorial per fer waves, vale? Tot això que estic donant són tutorials bàsics per començar, vull dir, el pot fer tothom, el poden fer. Els que ja ho saben fer, perfecte, perquè practicar sempre és bo. Però si algú vol començar, ja té instruccions per fer-ho, vale? Vinga, una abraçada, ens veiem!